Com cada any, l'Alcúdia ha celebrat la seva tradicional entrada de la Mare de Déu de Loreto. L'acte es va iniciar a l'Hort de Manús i va finalitzar a la plaça del País Valencià. Tots els anys celebrem aquesta festa. Té la culminació en la plaça del País Valencià, on els personatges, el peregrí de Montagut, el pregoner i Maria, fan i lliuen els textos que va escriure fa 53 anys i no sense signes, i és el moment culminant de la festa i del fervor marià de l'Alcúdia. Una vegada allí, els personatges del pregoner, el peregrí de Montagut i Maria donaven lloc a l'acte de donació de la imatge de la Verge, en els que reciten els tradicionals parlaments escrits per Innocenci Signes. Que és una bula del papa Innocenci V donant-li o otorgant-li la Mare de Déu al pelegrí de Montagut. Entonces, se supone que yo vinc de Roma, sóc l'enviat del papa a llegir la bula per donar-li al pelegrí. Entregar la Verge que m'ha donat el papa Innocenci V, entregar-la al meu poble. Sentireu les paraules després, la donació per part de Pelegrí de Montagut, el senyor de l'Alcúdia, a Maria, que és la meva nòvia, la nòvia que jo tenia en aquella època en el poble, segurament. La que rebe el regal de que Pelegrí li fa a Maria. Entonces me l'entrega a mi i jo la recebís com la colla més gran que n'hi ha en l'Alcúdia. La colla de festers Tot un Glob també està present a l'entrada de la Mare de Déu de Loreto. 33 festers majors i 10 menuts han desfilat a la processó. Nosaltres anem en companyia dels que diuen el vers este any i les nostres xiques festeres duen un ram de flors per a fer l'ofrena a la Mare de Déu. La processó ha comptat amb la participació dels Negres de l'Alcúdia, una de les muixerangues tradicionals valencianes, i altres danses com els pastorets, arquets, carxofa, tornejans, dansadors i grups de danses.